Bé, la setmana passada es van aprovar els pressupostos del 2018 i des de Compromís pues, van ser molt crítics, primer amb les formes, perquè creguem que el senyor Esteve ha anat de forma progressiva oblidant tot allò que demanava quan estava en l'oposició. I el que fa cada vegada més és pues, dificultar el treball de l'oposició. Demanava, li pareixia poc ahir quan estava en l'oposició 10 dies, demanava esborranys dels pressupostos i bé, enguany el que ens hem trobat són 7 dies per estudiar els pressupostos, cap reunió prèvia, cap esborranys dels pressupostos i a més pues, ens trobem en altres descortesies com per exemple pues, que un tema com és els pressupostos pues, anarà dins d'un plenari ordinari que ens atreviríem a dir que és la primera vegada que ha sigut així. Segons diu el senyor alcalde, per operativitat, creguem que no hi ha res més inoperatiu que el que va fer i s'atreveix a parlar també d'un pequeño ahorro. Nosaltres, després d'escoltar això, pues, el que es dona compte és que el valor que li està donant al treball de l'oposició és nul, que ha entrat en una dinàmica de fastidiar tot el que fa l'oposició, que ja no és normal. No? Com dia abans, per deferència a l'oposició, tots els alcaldes i alcaldesses que ha tingut Novelda ho han fet, tots menys el senyor Esteve. Les relacions en aquests moments de l'alcalde amb l'oposició, inclús ens atreviríem a dir que les relacions amb altres membres de l'equip de govern pues, són relacions que molt poc tenen a veure amb el diàleg i amb el consens. Ja ho van dir en el plenari, quan es van presentar les esmenes per part del PSOE, una part de l'equip de govern pues, es va plantar davant de les obsessions del senyor Esteve, perquè no es creguem, en este cas concret del tema de l'empleo, pues, que, per exemple, el regidor de Desenvolupament i Promoció Econòmica pues, no sabera que a Novelda feia falta una partida específica per a foment de l'empleo i que no li la demanara al senyor alcalde. Ara, amb la proposta, diguem, en les pressions per part de l'oposició i les pressions fora de l'equip de govern i dins de l'equip de govern, pues el senyor alcalde no ha tingut més remei que acceptar esta proposta. Com dic, en este cas tindrem una partida de 120.000 euros per al foment de l'empleo, però lo important així és que el senyor alcalde, demostrant una nula sensibilitat cap a este tema i les persones que estan patint per este tema, pues no pensava fer absolutament res per a fomentar l'empleo i això ho ha demostrat en moltíssimes ocasions. Altre tema que ens crida l'atenció en els pressupostos és que l'Ajuntament tornen a pressupostar 218.000 euros per part de la Generalitat que ja hem rebut en este 2017, es tornen a pressupostar per a l'any que ve i ens crida l'atenció que no veiem en cap lloc dins dels pressupostos pues, que es parli del centre de dia de menors. Sembla ser que la regidora pues, està buscant un centre de menors que no li costarà un euro a l'Ajuntament, preguntant poble per poble que era allò d'un centre de dia i volem imaginar que la regidora pues sí que li haurà demanat, sí que li haurà exigit al senyor alcalde pues, que aquests diners es destinaren al centre de menors, que és el que podíem imaginar tots. Siga com siga, no tindrem centre de menors. Entenem que per al senyor Esteve pues, les coses no funcionen així i al final l'únic que les decisions al final són les que pren ell i per desgràcia pues, no tindrem un centre de dia. Primer, perquè no hem vist aquesta partida que es destinara i després perquè l'Ajuntament de Novelda ha tirat a la brossa una altra partida, que és una altra subvenció que sí que era finalista per al centre de dia de menors, una subvenció de 30.000 euros que, com dic, al no fer-se centre de dia, pues l'Ajuntament de Novelda ha tingut que renunciar. No entenem com era, jo crec que és un tema molt important per al nostre poble, a més era un compromís que per unanimitat van adquirir tots els partits en plenari i no entenem la falta de sensibilitat davant d'aquestes propostes i d'aquestes coses que podríem millorar molt i millorar molt la vida de les persones i en aquest cas dels menors.
Després, l'altre tema que ens crida l'atenció és l'apartat del gasto en el pressupost. Pues nosaltres el que veiem és que el treball que han fet els regidors, el treball de confecció dels pressupostos, el que han fet, o bueno, el que els han deixat fer, pues ha sigut nul. Nosaltres entenem que hi haurà regidors que es sentiran molt, molt còmodes pues, tinguent un jornal i tinguent que gestionar pues, àrees que tenen unes partides pressupostàries ridícules, com hem criticat moltíssim més voltes, però volem pensar que no tots, no? Perquè no ens creguem que cap regidor dels 11 que estan cobrant pues no hagin tingut durant aquest any una xicoteta idea que costa més de 100 euros que faça variar el pressupost de l'any passat a aquest any. Nosaltres ens neguem a creure que cap regidor, com dic, ha tingut una mínima idea, una activitat per a millorar les seues àrees. Les partides de gasto són pràcticament igual que les de l'any passat. De fet, com ja van dir en el plenari, podrien estar aprovant els pressupostos del 2018 i estar aprovant els pressupostos del 2019, perquè no hi ha moltes diferències i a més en partides que creguem que són interessants revisar-les cada any. Per exemple, la partida de manteniment i reparació de jardins s'ha quedat absolutament igual que l'any passat i és un tema que ha generat molt descontent entre tots els ciutadans i ciutadanes. Inclús l'equip de govern ha reconegut en algun moment pues, que no estaven en les condicions que deurien estar. Després, temes importants com l'assistència social primària, la neteja extraordinària en casos de necessitat, es queda absolutament igual, l'atenció a menors es queda exactament igual, el tapis exactament igual, control de plagues també igual, amb tota la polèmica i les realitats que hem viscut estos últims mesos amb el tema de les rates i les cucaratges, queda igual. Conservatori de música, 0 euros per a activitats, igual que l'any passat. Cultura, absolutament igual, res nou, promoció lingüística, igual, 500 euros, que són, ens sembla una vergonya. I tot això, tots els gastos que queden absolutament igual quan estem veient uns ingressos que s'estan pressupostant negligentment a la baixa. És a dir, si n'hi ha algo que podria resumir estos pressupostos, el pressupost del 2018, és el nul treball per a noves partides o modificacions de partides existents que s'han pressupostat negligentment a la baixa dels ingressos, i això és una cosa que ja va passar l'any passat i van criticar. El que no ens agradaria és que per al pròxim any, per al pressupost del 2019, el senyor Esteve pues, s'atrevirà a dir que sí que n'hi ha diners per activitats o millorar serveis, cosa que podria passar ara si els ingressos estigueren pressupostant bé, que no s'atrevirà per al 2019 pues, a fer un ús electoral dels pressupostos. El que es va aprovar el dimarts passat al plenari van ser uns pressupostos que podrien qualificar d'ideals. I ho són d'ideals bàsicament perquè els ingressos s'han pressupostat a la baixa. Igual que van fer l'any passat, on van calcular uns ingressos de 19.920.000 euros i a data 30 de setembre ens trobem amb uns drets reconeguts nets de 22.600.000 euros i amb 19.250.000 euros ja ingressats, quedant encara 3 mesos per acabar l'any. Enguany portem el mateix camí, amb uns ingressos calculats de 20.802.000 en aquests pressupostos. Bé, això de què serveix? Doncs serveix fonamentalment perquè els regidors de l'equip de govern es troben amb partides ridícules per a gestionar, partides que són molt per baix del que s'espera que gestioni un govern amb molts alliberats en major o menor mesura, per supost. Ens trobem amb una manera de gestionar pròpia d'una tenda. I un ajuntament no és això, evidentment. Un ajuntament no pretén guanyar diners. Un ajuntament gestiona per ser sensible amb els ciutadans i les seues necessitats i garantir uns serveis de qualitat. Per això sembla que no està en l'ADN d'aquest equip de govern. Encara podria haver sigut pitjor de no haver sigut per l'augment d'ingressos per part de Generalitat, que puja la seva aportació un 38%, o el que és el mateix, 207.000 euros. Amb una partida que per primera vegada es pressuposta de 83.000 euros per al Conservatori de Dansa,
que venen afegits als 77.000 que en els que s'ha dotat enguany. També hi ha un augment en la partida per a l'escola infantil, on es farà càrrec del 18% del gasto total. I, com ha dit abans Sílvia, el famós fons de cooperació, la part de la Generalitat, que ascendeix a 218 euros, segons el pressupost de l'Ajuntament, i que l'any passat van ser destinats íntegrament al deute. Podem saber gastat per a qualsevol cosa, fins i tot per a inversions, i que haguem pogut generar majors subvencions per al poble. Bé, i per comentar algun tema dels que van eixir també, per exemple, vam criticar el tema de la gestió en la taxa de la brossa, on es pressuposten més ingressos per la recaptació de la taxa de la brossa que el que realment costa el servei. Això, clar, és una cosa que ells justifiquen perquè després té uns costos indirectes, però bé, la realitat és que aquest és un servei que està externalitzat, el fa una empresa externa, Surbaser, i per tant és il·lògic pensar que com ells justifiquen que se li paguen o que això li costa a l'Ajuntament, ells justifiquen en la seva memòria crec que el 10% de la despesa total de l'Ajuntament, és a dir, el milió d'euros que se li paga a Urbaser o els 700.000 euros que li paguen i a banda 1.600.000 euros més de cost general de l'Ajuntament, això és poc real i crec que hi ha aquest criteri d'assignació de costos indirectes és poc realista, per tant encara que això pugui estar dintre la legalitat, es sembla poc ètic que s'estiga cobrant més per una taxa del que realment el servei li costa a l'Ajuntament. Està clar que hi haurà uns gastos indirectes que sí que s'hauran d'assumir, però en cap cas són, com hem vist en l'última memòria, d'1.600.000 euros, que això seria més del doble del que costa el servei pròpiament dit. És totalment irrealista. Després, el que veiem és, com ja s'ha dit, uns pressupostos que són bàsicament un ajust tècnic, canvien d'alguns personals degut als canvis d'organització que ha fet l'alcalde, canvia un tècnic d'un departament a un altre i això fa que les partides de personal baixen o pugen, però al final les partides d'acció directa de les regidories, les distintes àrees, se queden igual i els únics canvis que hi ha són canvis tècnics, a excepció de l'esmena que vam aprovar per unanimitat del grup socialista, que és l'única que fa realment canvis substancials en el pressupost. Veiem un pressupost amb més assessoraments tècnics, tornem a veure en el pressupost i en el catàleg de personal la nul·la política de personal d'aquest equip de govern, on hi ha un malestar cada volta més o creixent entre el personal de l'Ajuntament perquè hi ha un tracte diferenciat segons a quins treballadors. Se li puja el sou només a algun treballador, fins i tot quan ja l'any passat ja es va dir la delegació del govern que no podien pujar els sous en aquestes quantitats. Veiem que hi ha noves contractacions quan encara hi ha personal que té jornades retallades de fa molts anys i després gent que algun d'aquests treballadors i treballadores que sí que han recuperat la seva jornada però a canvi d'assumir més càrrega de feina de la que ja venien fent abans del redall. Això és, sobretot molts canvis de funcions que està fent o que està aprovant aquest equip de govern, el senyor alcalde, i sobretot que no estan negociats ni acordats amb els treballadors i amb els seus representants i per tant que això genera un malestar molt important entre el personal de l'Ajuntament. Ja per últim, per comentar el poc cas que se li fa a l'oposició, com Sílvia deia, hi ha per exemple una partida que ja és el tercer any que repetim que està incorrectament, la partida d'assignacions a grups municipals. En l'Ajuntament som 5 grups i 21 regidors per a tot el mandat i ja vam dir des del primer any d'aquest mandat, des del 2015, que aquesta partida estava pressupostada a l'alça. Són 8.000 euros que han pressupostat de més cada any en aquesta partida. I nosaltres ho hem dit, els 3 anys, 3 debats de pressupostos que portem ja, i segueixen pressupostant-lo igual. Són 8.000 euros que al final estan en aquesta partida, no se gasten, òbviament, perquè no se poden gastar, i que al final són 8.000 euros que no es dediquen a altres coses que sí que podrien vindre bé a la ciutadania. I ja dic, són 8.000 durant 3 anys, per tant ja són 24.000 euros. Altres partides com la de telecomunicacions, són per exemple... al final per una falta de gestió s'acaba pagant, que ho hem criticat també algunes vegades, s'acaba pagant més a l'antiga empresa que a la nova, i amb la qual cosa quan en una roda de premsa s'anuncia un gran titular que anem a baixar moltíssim la despesa de telecomunicacions i després per falta de gestió o perquè no era veritat el que se va anunciar s'acaba pagant més
més del doble del que s'havia dit, pues, creiem que així o no s'estan contant les veritats o no s'està fent el treball que s'hauria de fer per a realment fer aquest estalvi i poder dedicar aquests gastos a altres inversions o altres serveis, a millorar serveis del poble. I també, per últim, desmentir una afirmació que va dir el regidor de l'àrea econòmica, el senyor Moreno, que va dir que nosaltres no ens havíem preocupat de l'àrea econòmica i que no havíem demanat cap escrit o cap documentació durant tot l'any. Bé, això és fals. Nosaltres tenim, fins i tot, hem presentat escrits per registre, tenim respostes també per e-mail de la interventora, del Departament d'Intervenció. Entenem que el senyor Moreno hauria de saber que el Departament d'Intervenció ens ha contestat aquests mails. Tenim, per exemple, un mail en maig, un altre en juliol, on nosaltres demanàvem l'estat d'execució i ens comentaven que com no estava actualitzat, que ens esperàrem fins al plenari del tercer trimestre, que seria en octubre, on sí que vindrien aquest estat d'execució. Però nosaltres sí que ens hem interessat en algunes ocasions i hem demanat aquesta informació. Encara que també hem de criticar que ara ens posem més difícil demanar aquesta informació perquè s'ha reduït el registre de l'horari i els procediments que hi havia telemàtics per a poder demanar-los, pues ara no ens estan contestant. Aleshores, això també va un poc en contra del que sempre diu el senyor alcalde, que tenim que s'està donant tota la informació a l'oposició. La veritat és que a nosaltres se posa cada volta més difícil accedir a aquesta informació.